Bon dia, cuiners literaris! Avui és un vídeo una mica especial perquè estem en unes dates especials, el Nadal. A qui no li agrada el Nadal? Que m'ho digui als comentaris a la gent que no li agrada el Nadal. A mi m'encanta, ja veieu la decoració de Nadal. I bé, us porto un vídeo on us parlo de dos llibres. Així que sense res més, comencem! Bé, el primer llibre és Los Truanes de l'Ian Tanner de l'editorial Barcanova. És un llibre que va passant com unes aventures i el vaig començar a llegir i no el vaig poder acabar, ho sento molt. No sóc d'aquelles persones que deixa un llibre, però quan un llibre no t'agrada no has de perdre el temps llegint-lo perquè t'estàs perdent l'oportunitat de llegir altres llibres que hi ha arreu del món. Vaig intentar tornar-lo a llegir a veure si m'enganxava, perquè vaig començar-lo a llegir i no m'enganxava i vaig dir no perdis el temps, llegeix una altra cosa. Va sobre uns... és que és una història rara, jo pensava que hi havia com dues històries que es barrejaven en un, però vaig mirar la sinopsi i era com si fos tota una història, però és que no acabava d'entendre més o menys de què anava. Era com una cosa molt rara, potser no estava centrada del tot en llegir aquest llibre, o no em vaig concentrar prou, però no sé, tinc com una sensació rara d'aquest llibre. No sé, me'l tornaré... A veure, potser després de les vacances, quan passi el temps, potser me'l torno a llegir a veure si m'enganxo i començo a lligar alguns cables de la història. No sé. Jo sé que va d'aventures i que hi havia com una mica de màgia o coses que no eren reals. Així que si a mi no m'agrada, no vol dir que a molts de vosaltres que agrada, perquè segur que us encanta, sí, depèn de quines sí que m'agraden, perquè potser estan ben escrites o explicades o dels punts de vista o més o menys de què va, però que no sé, no li vaig trobar el què perquè no sabia de què anava. Jo crec que al liar-me amb si hi havia dues històries o no, potser em vaig liar amb això i no acabava d'entendre ja uns personatges i uns altres, no els acabava de lligar entre si, i potser això va ser el que em va influir en no poder-me'l acabar, perquè no sabia de què anava. És que és fort, no saber, llegir-te un llibre i no saber de què va. No sé, mai m'havia passat aquesta sensació, crec que és el primer cop. Però bueno, li donarem una segona oportunitat, perquè la tapa és guai, saps? Té el nom així en relleu i els colors. Veus? Veus? Hi ha com un gat i hi ha com uns polvos màgics. No sé, una cosa rara. Però bueno, no passa res. Segur que a molts de vosaltres també us agrada. Així que deixeu-me als comentaris si teniu ganes de llegir-lo, si ja l'heu llegit, a veure què us ha semblat a vosaltres, perquè a veure si jo m'he equivocat o alguna cosa, perquè potser sóc jo que m'he equivocat amb aquest llibre. Però bueno, no passa res. Per altra banda, us porto el llibre que es diu 10.000 petons com a mínim de Llorenç Capdevila, de l'editorial Barcanova també, i aquest llibre sí que m'ha agradat, òbviament, perquè és una història romàntica i sí que m'ha encantat. Comparat amb l'altre, sí que sabia de què anava aquest llibre. Va sobre una noia que es diu Paula, que és intel·ligent i té les coses clares de la seva vida. També llegeix còmics manga i sobretot li encanta mirar pel·lis en blanc i negre. I coneix a un noi que es diu Cesc, que és que la vida no és que li hagi anat molt bé i la seva vida està concentrada més en els amics que no pas la família i no vol recordar el passat, sinó tirar endavant, no pensar en el futur i sobretot disfrutar el present. I aquests dos nois es coneixen en un bar. Sí, en un bar es coneixen. Ojo. I tot comença perquè un a l'altre es comencen a seguir a Facebook, no sé. Es troben d'una manera que si a mi em passés no sé com acabaria aquella història. Així que és una història romàntica que no saben els dos que acabaran junts! He fet spoiler. No he fet spoiler. Es veu que acabaran junts, perquè si no, per què surten els dos personatges si no acaben junts? Una història que surtin dos personatges, que sigui romàntica i que no acabin junts. Oh, Déu meu, això no pot passar. Bé, és una història que és curta. Com que em va enganxar, me'l vaig acabar en molts pocs dies, així que crec que vosaltres també ho podreu fer.
aquests han sigut els 2 llibres. Digueu-me vosaltres si ja durant el Nadal heu rebut alguns llibres. Jo n'he rebut 2. Ara us explico. Aquest es diu El món fosc, talps, de Jordi de Manuel. Per què he rebut aquest llibre? Bona pregunta. Doncs mira, l'he rebut perquè a l'Institut Fredmarítim, que és on vaig, des de primer fins a quart, es participa al concurs de lectura en veu alta, un certamen que es fa des de ja fa temps, on jo l'any passat vaig tenir l'oportunitat de participar i vaig arribar a la semifinal. No vaig passar a la final, plorem. Però bueno, no passa res, perquè aquí estic per tornar-ho a intentar. I aquest llibre ens el va regalar el Departament de Català de l'Institut perquè els que estan a tercer i quart, el grup que surti per anar al certamen, doncs llegirà uns fragments d'aquest llibre. Així que van dir, per què no els hi regalem el llibre? Ja que tenim bones referències perquè algunes professores ja se l'havien llegit i així va ser, ens han regalat aquest obsequi. Moltes gràcies. I la veritat és que té bona pinta, és de l'editorial Jo Llibre. Primer cop que sento aquesta editorial. Bueno, té bona pinta perquè, no sé, jo m'hi fixo en la portada, ¿vale? Molts de vosaltres dieu, no t'has de fixar en la portada. Vale, jo sí m'hi fixo. No sé, em recorda un cor, potser no té res a veure. I la portada així de color blau és molt guai. Ja quan me llegeixi faré un vídeo i ja us diré el què. I el segon llibre és aquest que es diu The Perfectionist, de Sarah Sharpert, de l'editorial Fabbooks. I aquesta història va sobre un grup de noies que odien una mica bastant a una persona i el volen matar. Sí, una cosa molt estranya. Matar-lo a una persona per odiar-lo. Bueno, deixant de banda aquest tema, el noi apareix mort. Però no l'han matat elles, sinó una altra persona que ha fet el mateix pla que aquestes noies. O sigui, la persona que odiaven ha acabat morta de la mateixa manera que el grup de noies el volia matar, però no estan matat per aquell grup de noies. Així que s'haurà d'investigar una mica. Així que tinc moltes ganes de llegir-lo. A més, la portada casualment també és de color turquesa, com l'altre llibre, i la rosa aquesta així amb la sang. M'encanta. Tinc moltes ganes de llegir-lo. Però tinc un problema, nois, ajudeu-me, perquè tinc una pila increïble de llibres. Tinc com 13 llibres per llegir-me, així que hauré d'aprofitar al màxim aquestes vacances de Nadal per llegir. I ja em direu vosaltres quins llibres us esteu llegint per Nadal, si heu rebut algun, si ja us heu llegit algun llibre d'aquests i a veure què us ha semblat, quin problema teniu vosaltres o no amb el llibre de los truanes. I fins aquí el vídeo d'avui, sí. Fins al proper vídeo! Ja no dic fins la setmana que ve perquè sí que no ho compliré. Fins al proper vídeo! Adeu! Que passeu un molt bon Nadal. Adeu!